Les vacances d'estiu són un moment per desconnectar de la rutina diària i gaudir del bon temps. Malauradament, en aquesta època de l'any, no tot és goig i alegria. I és que una seqüela no desitjada és l'abandonament de mascotes. Actualment he notat una gran entrada d'animals abandonats, suposo que és degut, com cada any, a les vacances d'estiu. La gent els fa nosa als animals i els abandonen. La majoria d'ells, com no tenen xip, doncs no podem fer reclamacions de l'abandonament. En aquesta protectora d'animals de Caldes de Montbui, actualment hi ha prop de 300 gats i uns 150 gossos. El primer pas, un cop recollit l'animal, és fer-li una exploració veterinària. Els que estan sans els desparasiten, els vacunen i els hi col·loquen un xip. Passat 21 dies, els poden donar en adopció. El procés d'adopció és que la família vingui aquí, que pugui interrelacionar-se amb l'animal, el que li agradi, fer una petita passejada i si li agrada l'animal se'l pot emportar. Nosaltres prèviament ja fem una petita enquesta de com són i on estarà l'animal. El número d'adopcions, però, és menor al d'abandonaments. Hi ha molt més abandonaments que adopcions i aquest estiu, et dic, és terrible. No fa més que abandonar gossos i adopcions. Ara la gent, els mesos de juliol i agost no fan cada adopció. La gent se'n va de vacances i no és una prioritat a l'animal, ni molt menys. Poder al setembre s'animarà una mica, però ara està molt parat. El pas per aquesta protectora, però, no és una mala experiència per als animals, que compten amb casetes fetes amb material aïllant per protegir-los de la calor, patis grans per a poder córrer i fins i tot una estona de piscina per als gossos. Tot i això, el passeig amb les persones voluntàries és ben necessària. Home, per l'animal els desestressa molt, perquè els animals, encara que aquí estan en unes condicions que jo crec que ja no hi ha cap protectora que ho tingui, perquè aquí no estan en gàbies, aquí estan en patis, surten mitja hora aquí al pati i tenen inclús una piscina per banyar-se. Els gossos aquí no estan massa estressats, però si troben, suposo, si han sigut abandonats, es troben depressius i tristos. Tot i que la tasca d'aquest centre és la recollida de gats i gossos, actualment també alberguen algunes cabres, ovelles i uns quants porcs vietnamites, per tal d'evitar que siguin sacrificats.